L'alcalde no s'ho repensarà. La seva decisió és irrevocable i diu que no l'ha pres en calent, sinó que l'ha meditada des de fa dies. Se sent responsable i trist per l'accident dels Jocs d'Esplà i molt dolgut per alguns comentaris de persones i partits polítics. Jo també crec que tindria que ser responsable. Jo crec que hi ha una responsabilitat important política en una mort. Evidentment, la meva dimissió no recuperarà la vida d'aquesta persona, ni per les seves filles, ni per seu home, ni volia que, no sé, me van dir que tenia que ser àvia molt pres també, pues, home, evidentment no, però bueno, el mal que tens interior és difícil de superar. Demà matí el Batlle presentarà l'escrit de renúncia a la secretaria de l'Ajuntament i oferirà una roda de premsa als mitjans de comunicació. Ell deu tenir els seus motius, ja m'ha sabut moltíssim de greu. Bé, jo crec que l'alcalde ha fet bé de dimitir. I que s'hi ha jugat moltes coses que no hi veurà mai si gent. Acertada, però no crec que sigui el culpable de... És una decisió política. La marxa de José María de Cintas podria anar seguida de les regidores Francisca Marquès i Immaculada González, que també es planteja la renúncia als seus càrrecs. De Cintas les intenta convèncer del contrari.